Bé, hola, hola. Se sent bé? Perdoneu l'endarreriment, però m'està molt liat. Jo vaig a fer la introducció, vaig a fer primer un diagnòstic polític de la situació, el nostre diagnòstic polític, i després vaig a parlar un poquet de les propostes que estem posant a la taula per acabar amb la situació de crisi i d'empobriment. Bé, el nostre diagnòstic és molt clar, i és que el règim polític sorgit del 78 està en crisi i està obsolet. I no està en crisi per una qüestió natural. No n'hi ha una mena de llei de la gravitació universal que diga que ara li toca al règim estar en crisi, sinó que aquesta crisi i aquest final de règim té diverses causes. Però la principal és que les èlits han trencat el pacte social sorgit en les Corts al 78. Tot això pareix molt complicat, però és molt fàcil d'entendre. Al 78 es va construir un pacte entre les èlits i les majories socials, la ciutadania, que demanava un model democràtic de qualitat, pel qual les primeres, les èlits, tant les polítiques com les econòmiques del país, podien continuar tenint grans porcions de poder, no es depuraven els principals aparells de l'Estat, com l'exèrcit o la judicatura, etc. I a canvi d'aquest no progrés democràtic, les èlits del règim procuraven als ciutadans una tèbia i dèbil obertura del camp polític en el qual les gens corrents, la ciutadania normal, podia participar, com la legalització de partits, sindicats i organitzacions polítiques, la reconfiguració del teixit de les associacions de veïns, etc. També procuraven una relativa qualitat de vida, una relativa estabilitat econòmica, que dotava també al règim d'una estabilitat. Com a element principal d'aquesta estabilitat, que articulava aquesta estabilitat, estava el treball, que donava accés a la condició de ciutadania i que donava accés a benestars i a drets socials que avui en dia s'estan posant en qüestió. És molt fàcil d'entendre aquest pacte perquè les èlits havien de complir la seva part del tracte i a canvi els ciutadans li donaven la nostra legitimitat. I el que passa és que ara les èlits han trencat aquest pacte i l'han trencat de forma unilateral. Les institucions del règim estan tancant-se sobre elles mateixes i estan estrenyent el camp polític en el qual la ciutadania pot participar. Estan empobrint els ciutadans, estan condemnant-nos a un futur de servitud moderna a base de treballs precaris, de trencament dels sistemes de benestar social, de venda de la sobirania del país, etc. Però per què aquesta ofensiva regressiva i aquest replegament conservador de les èlits del règim? El nostre diagnòstic és molt senzill, és que les èlits s'han emancipat de la ciutadania, s'han separat dels problemes de la ciutadania. Les èlits s'han convertit en casta i en minoria de privilegiats. I quan unes èlits es converteixen en casta i en minoria de privilegiats, prenen decisions i governen per als seus propis interessos i no per als interessos de les majories socials. La qüestió avui no està tant entre esquerra i dreta, sinó entre ciutadania i casta, entre democràcia o dictadura de les finances. Pensem que n'hi ha un punt d'inflexió important i que hem de tomar consciència perquè del que sorgisca d'aquesta crisi
bona part de la ciutadania es veurà afectada en un futur i pensem que hem de prendre este punt d'inflexió, esta crisi, com un moment històric vital. Tota aquesta ofensiva oligàrquica de saqueig del país i d'empobriment dels ciutadans té com a principal eix de pivotatge, com a actor principal, el deute. Un deute que no s'ha auditat, i menys encara de forma transparent i mitjançant organismes d'auditoria ciutadans, i és un deute del que no sabem res. No sabem quina part del deute hem de pagar i quina no, quina part del deute és legítima i quina és il·legítima, tot i que sabem que no som els ciutadans i la gent corrent la que hem viscut per damunt de les nostres possibilitats. Esta ofensiva d'esta èlit i d'esta casta que està saquejant el país no s'ha trobat per ara amb cap contraforça que hagi servit per a frenar-la. I així entra en escena la nostra hipòtesi política. Al nostre poble no se'l maltracta, no se'l tira de les seues cases, no se'l tira dels seus treballs, no se l'insulta, no se'l pega, no se l'obliga a auxiliar-se econòmicament per a guanyar-se les llentilles a l'estranger. Del nostre poble no es riu ningú i això té que parar. Tenim el govern dels pitjors i els millors, els nostres millors, el nostre poble està tenint que anar-se'n del país. El fotograma del futur se'ns presenta, el fotograma del futur que se'ns presenta és un desert, un bosc cremat. La nostra proposta és, per tant, sacsejar el tauler polític i obrir este camp polític on la ciutadania puga participar. Obrir vies de participació democràtica d'una ciutadania que avui és la millor preparada de la història i la que més sabers acumula. Estem convençuts de que esta ciutadania té la preparació tant acadèmica com en quant a sabers generals, a sabers comuns i acumulats, com per a construir models democràtics on siga protagonista. I com hem fet això? Com hem proposat tota aquesta hipòtesi? Com l'hem portat a la pràctica? Doncs obrint la participació política a la gent normal mitjançant els cercles, que són les unitats, diguem, bàsiques de participació ciutadana. Són organismes de participació democràtica oberts a tota la ciutadania que estiga per la defensa dels drets humans, la sobirania i la democràcia entesa com a repartiment del poder i del protagonisme ciutadà. Pensem també que l'accés a les institucions avui és vital perquè si no construïsses tu les institucions te les construïs la casta i te les construïs l'elit. Necessitem també noves institucions que estiguin al servei de la democràcia i de la participació ciutadana i popular. Vaig a llegir unes dades que d'alguna manera pensem que són símptomes de que hem tocat una tecla, hem tocat un botó que era necessari tocar. Vam demanar 50.000 avals ciutadans per a que Pablo Iglesias poguera presentar-se amb legitimitat ciutadana suficient a les eleccions europees. Van aconseguir-los en vora 24 hores i vam arribar als vora 100.000 avals. Hem fet primàries obertes a la ciutadania. Hem batut el rècord de participació en unes primàries online, per davant dels verds d'Alemanya. Els nostres candidats, que són més de 140, els ha escollit la ciutadania després de ser ratificats pels seus respectius cercles. I com a últim símptoma, necessitaven 15.000 avals per a poder presentar-nos a les europees i en una setmana hem juntat el doble, 30.000. Pensem que estos són suficients símptomes per a pensar que hem pres la tecla correcta i que
que es l'hora de la gent i no de la casta i no de la màfia, de que és l'hora de la democràcia i del protagonisme ciutadà i no de la dictadura dels mercats. Tot el poder als ciutadans, tot el poder als cercles, benvinguts, cordeu-vos els cinturons, que això acaba de començar. I serà ara el company Òscar Langa, sindicalista de la Intersindical Valenciana. Moltes gràcies. Estic realment emocionat i impressionat perquè fa una estona pensàvem que tal volta no, però pareix que sí. Mireu, vull portar-vos la salutació del Secretariat Nacional de la Intersindical Valenciana. Hem volgut vindre, atendre la invitació que ens heu fet. Entenem que tota pedra fa paret i entenem que si vosaltres dieu que podem, segurament podrem. Soc un sindicalista, efectivament. Un sindicalista que avui es fica una volta més la samarreta de color verda. Ni n'ha portat una per a donar-li-la a Pablo. El símbol del verd, veig que vosaltres també el porteu, cosa que celebre, la meva llibreta també és verda. El símbol del verd s'ha convertit al País Valencià en un element de lluita, perquè aquesta gent que ens governa ho volen destrossar tot. Són com les termites, que arriba un moment en el que una volta se ho han menjat tot, desapareixen. I això és el que aquesta gent que ens governa volen fer. Mireu, quan ha vingut a la vostra ciutat, el primer que m'ha trobat ha sigut una foto del vostre alcalde. Gran personatge. Un alcalde que és president de la Diputació de València, diputat autonòmic, president de la Mancomunitat, bueno, no vaig a contar tots els carrers que té. Un senyor que cobra 104.000 euros públics. Un senyor que vol regalar-li a la seva família el Futbol Club Barcelona. Dic això perquè jo vinc de Castelló. Conec el percal. Sé el que és que el president de la Diputació li regali al seu net un aeroport. Sé el que és que una indústria i una força d'una província se la carreguen. Ho sé, per això crec que devia descomençar dient que si alguna de les persones té que estar cap per avall, també és el vostre alcalde. Mireu, amigues i amics, és 25 d'abril. Per a nosaltres el 25 d'abril té moltes significacions. Commemorar el 25 d'abril així és especialment emocionant. És el primer que ha fet, després de veure el vostre alcalde penjat en un anunci, haver anat a commemorar en companyia vostra, en tota la gent, aquesta escultura que teniu ahí, que recorda el que és la lluita. La lluita no s'acaba mai. La lluita n'hi ha que mantenir-la. La lluita, vosaltres sabeu de lo que vos parle perquè l'heu mantingut sempre. Per tant, estar així és doblement honorable per a mi. Resulta especialment significatiu, Pablo, que celebremos el 25 de abril aquí y que también recordemos, si me permitís que lo diga, el 25 de abril de nuestros hermanos portugueses. Como estoy resfriado no voy a cantar aquí Grándola Vilamorena, nos la sabríamos todos seguro, pero me permitiréis que diga, como decía Saramago, aquellas palabras de un portugués universal, de Almeida Garrett, que decía: y yo pregunto a los economistas políticos, a los moralistas, si han calculado el número de individuos que es necesario condenar a la miseria, al trabajo desproporcionado, a la desmoralización y a la infancia, a la ignorancia crapulosa, a la desgracia invencible, a la penuria absoluta para producir un rico. Que lo calculen, que calculen las consecuencias de su política, que calculen la miseria que están generando y que preparen las maletas, porque de esta
batalla saldrán derrotados. Los portugueses hicieron algo importante. Ocupará solamente un minuto de mi intervención. Hicieron, como sabéis, una revolución. ¿Por qué algunos consideramos que es necesario hacer una revolución? Porque la revolución se tradujo en una norma, que es la Constitución de Portugal. Y la Constitución de Portugal, leeré solamente un poco, por si alguien no la recuerda de memoria. Dice así: el 25 de abril de 1974, esto lo dice la Constitución actual de Portugal, en el prólogo. El 25 de abril de 1974, el movimiento de las Fuerzas Armadas derribó el régimen fascista, coronando la larga resistencia del pueblo portugués y reflejando sus sentimientos más profundos. Liberar Portugal de la dictadura, la opresión y el colonialismo supuso una transformación revolucionaria y el comienzo de un cambio histórico en la sociedad portuguesa. La revolución restituyó a los portugueses los derechos y libertades fundamentales. En el ejercicio de estos derechos y libertades, los legítimos representantes del pueblo se reúnen para elaborar una constitución que corresponde a las aspiraciones del país. La Asamblea Constituyente proclama la decisión del pueblo portugués de defender la independencia nacional, de garantizar los derechos fundamentales de los ciudadanos, de establecer los principios básicos de la democracia, de asegurar la primacía del Estado de Derecho democrático y de abrir, ojo al dato, la senda hacia una sociedad socialista dentro del respeto a la voluntad del pueblo portugués y con vistas a la construcción de un país libre, más justo y más fraterno. Esto es lo que significa una revolución, que cuando el pueblo quiere, cuando el pueblo decide poder, cambia las normas y esas normas se traducen en derechos. Es verdad que luego el poder hay que mantenerlo y en esa fase es en la que nos encontramos. Mireu, el 25 de abril per a Intersindical Valenciana, el 25 de abril d'enguany, és especialment dramàtic. Dramàtic perquè portem no ja els anys de crisi al conjunt de l'Estat, portem 20 anys de govern de la dreta, 20 anys d'un govern que no ens deixa res ni per a subsistir, però ens ampli de deutes. Volen acabar en l'ensenyament, com dia abans. Volen acabar en les llibertats. El nostre propi portaveu ha sigut juzgat per participar en una manifestació. És el model del País Valencià, el model que arreu de l'Estat espanyol ja es comencen a sofrir. Per què nosaltres, com a sindicat, que no té secretari general, que participa d'una manera horitzontal, que vol escoltar a la gent i que participa en cada un dels moviments socials, som un sindicat no majoritari en alguns àmbits? Perquè al món sindical també s'ha produït el mateix que es passa en el món de la política. Perquè hi ha un bisindicalisme, igual que n'hi ha un bipartidisme. Perquè el règim, el sistema, va entendre que en dos n'hi ha ben prou. Sense respectar la pluralitat del poble, sense escoltar a la gent. És més, quan la gent s'organitza, quan les treballadores i els treballadors s'organitzen, sorgeixen moviments impressionants. El nostre, per exemple, el Sindicat de Treballadores i Treballadors de l'Ensenyament és un exemple. És el sindicat majoritari al País Valencià. La majoria de mestres i professores i professors estan al sindicat. Han construït el sindicat, decideixen el sindicat i és majoritari. Però per què, direu vosaltres, i este xip per què mos conta així? Perquè crec que vosaltres teniu que anar un pas més enllà. Teniu també que fer un cridament a les organitzacions sindicals per a que no siguin les majoritàries, per a que no siguin còpies d'eixe model bipartidista, per a que escolten que la realitat ha canviat, per a que vegin que avui ja no es poden fer les polítiques de concertació, de negociació baix mà, en l'oscuritat. Eixa època ja ha passat. Estem en una altra fase històrica, la fase en què la gent vol participar. És un dret que sempre han tingut i és un dret que volen exercir i que vosaltres esteu demostrant. Ja sé que vamos mal de tiempo i quería concluir. Quería deciros que seguramente tendréis éxito y seguramente conseguiréis los objetivos que hoy aquí estáis planteando y que cuando esos objetivos estén cumplidos y hayáis tenido éxito,
seguirá viendo gente como yo, sindicalistas honrados, que vendrán y os seguirán diciendo lo mismo, que no os olvidéis de la gente. Que no os olvidéis de las trabajadoras y trabajadores con o sin empleo. Que no olvidéis a las mujeres y el feminismo. Que no olvidéis el derecho a decidir. Que no olvidéis nuestras señas de identidad como pueblo. Que respetéis cada día y cada segundo el compromiso que habéis contraído con la ciudadanía. Y que digáis también donde os encontréis que el sindicalismo no es solamente lo que aparece en los medios de comunicación. No son aquellos que se forran con los ERES, ni son aquellos que han participado del sistema. Es gente que cada día hacen lo más noble, que es defender a la gente de su clase. Y nosotros, en definitiva, al venir aquí, queremos daros ese abrazo fraternal. Dirvos que en cierta manera son de la mateixa familia, que anem a mes en la mateixa direcció, que tenim a la mateixa gent cap per avall, nosaltres inclús algú més, i que a més estem a la vostra disposició com estem a la disposició de les organitzacions socials que volen i lluiten. Les nostres seus, a València, a Castelló, a Alacant, aquí, allà, estan obertes per als moviments socials, perquè no pot ser d'una altra manera, perquè nosaltres entenem la participació sindical, sociopolítica, com l'instrument bàsic per a transformar la societat, per a canviar aquest sistema, per a demanar el que vosaltres heu demanat en els vostres plantejaments. Clar que sí, clar que volem una banca pública, clar que volem que es creï treball en dignitat, clar que sí. Per tant, amigues i amics, un honor, un plaer compartir aquesta estona amb vosaltres, dir-vos que ara participaré en companyia vostra, escoltaré i dependré, i recordeu sempre que les portes de casa nostra també són les vostres. Gràcies i sort. Parlarà ara Josep Roca, company de l'Escola Valenciana. A totes i a tots, quan Pau em va fer la proposta d'acudir fins ací aquesta vesprada, vaig trobar una miqueta desplaçat perquè sabreu que nosaltres no participem directament com a ninguna institució política en el recolzament de res. Però fent el replantejament de que això és un moviment bàsicament almenys per ací, portar per ells, que són gent jove i que són el fruit d'aquesta escola que un dia, de fa 35 anys, un grup de mestres varen somiar, doncs m'ha semblat, no sé, adequat vindre, si més no, per animar-los a continuar. Des de la nostra experiència d'Escola Valenciana, a ajudar a que ells continuen lluitant per canviar una societat que, per a què negar-ho, és molt injusta, és bàsicament injusta. Molts són la sang de la qual viuen ben pocs i viuen molt bé. Bé, per si algunes persones d'ací no conegueu què és Escola Valenciana, doncs posaré al dia. Escola Valenciana és un moviment d'escola que, com dic, fa aproximadament 35 anys, naix per a donar una visió valenciana de què enteníem, com enteníem que havia de ser l'escola. I com havia de ser aquesta escola? Doncs el nostre lema d'enguany ho diu, la nostra escola. Com és la nostra escola? Doncs és una escola democràtica, com el moviment que vosaltres promoveu, és a dir, naix de les inquietuds del poble, és una escola oberta a tots i a totes. No sé si per això, possiblement, els que més s'han agarrat a ella hagin sigut escoles de caire públic, tot i que hi ha que dir que també n'hi ha algunes concertades, i arrelada al seu medi. Bé, aquesta escola naix de la il·lusió, com he dit, de pares, de mestres i inclús dels alumnes, però naix d'una necessitat. El valencià no estava present
a la nostra escola. La nostra particularitat principal no hi era. Aleshores, decidirem que estigués ahí present. I decidirem que fora d'una manera en qualitat. Aquesta paraula que tant s'estila, la qualitat. I decidirem que, per a que fora de qualitat, no havia de ser com la que hi havia. Així que la nostra no és una escola basada en la competitivitat, sinó en la cooperació. Són dos termes fàcils d'entendre, però crec que vosaltres els entengueu més fàcilment. Es tracta de col·laborar. Totes aquestes coses que ens diuen que la humanitat ha evolucionat per una mena de llei natural en la qual... nada, tot això són històries. L'evolució de la humanitat s'ha donat sempre que hi ha hagut cooperació. Quan la gent s'ha ajuntat per aconseguir alguna cosa, l'ha feta. I l'ha feta molt bé, estupendament bé. Després, totes les altres coses que han sorgit de guerres i de moviments semblants, sempre han produït una destrucció i una reconstrucció que ha sigut diferent, però no millor. Així que jo també abogue per cooperar. L'escola valenciana com està avui en dia? Doncs, com tot, atacada per tots els costats, desitjant llevar-se-la de damunt, particularitat, cap, tabla rasa, si tots som iguals. Castellano, clar. Aleshores, per a que tingueu una idea, ara sabeu que està en el tema de l'arranjament escolar, és a dir, estan arreglant a veure quantes classes es tanquen o quantes escoles es tanquen i quantes s'obrin, etc. Obrir-ne poques. La seva escola, que és de molta qualitat, que per això han fet una llei i tot de qualitat, amontona a les persones de 30 en 30. Els amontona. Val? Este amuntegament de personal fa que el nombre de mestres resultant siga menor, amb la qual cosa són atesos per menys gent. Perquè si en una escola que hi havia dues línies li corresponen dos mestres d'educació física, per exemple, en la que hi hagi una i pico, que no arribi a dos, li toca un, no? Hi ha un. Vull dir, s'ha perdut un, no? El mateix en pedagogia terapèutica, en fi, en recursos distints. Totes aquestes coses es van eliminant i es van llevant i produeixen una escola de molta qualitat, està clar. Per què és aquesta escola? Penseu-ho, perquè tot això ho fan a les escoles públiques. A les concertades també, però menys. Perquè les concertades sempre tenen la possibilitat del cobrament d'una quota, etc., tot i que no està permès per la llei, però a través de les AMPES i totes aquestes coses es salven. O poden salvar-se, però la pública no té... O sigui, si te lleven i punt, ahí no tens ningú altre element per a jugar, per aconseguir aquest recurs. Val? Per tant, la nostra aposta per una escola pública, quan ho diguem, també és per una escola democràtica, oberta a tots. Vull jo això deixar-ho clar, vull, perquè moltes vegades es confon. A veure, escola pública, a mi no m'interessa qui és el propietari. És pública si el meu fill pot anar, i el fill d'un que siga pobre, i el fill d'un que siga multimilionari, i un que siga negre, un altre que siga evangelista, del d'un altre que no crega en res, si tots això poden anar, és pública. Encara que la propietat la tinga un senyor, o la titularitat la tinga un senyor diferent de l'Estat. Val? Per això, les escoles que participen així en la trobada de la costera, pues, són escoles públiques. Ho dic perquè si n'hi ha alguna escola d'aixes que sempre tenen algun problema en reconèixer-se com a tals, que ho sàpiguen, les entenem com a públiques. Bé,
En tot aquest panorama que porto al tancament de línies, quan es té que tancar una línia, quina es tanca? La de València, sempre. No ho dubteu. La de València, sempre. No tenen cap dubte. I són democràtics. O siga, per exemple, a veure si tinc per ací els numerets, que jo per això sóc una miqueta descurat. Anem a veure. Diu, per exemple, CEI Perrero de Castelló, 10 alumnes demanen valencià, 4 en castellà. Pues la solució de conselleria és o se carrega la línia, és a dir, ninguna línia, que se'n vagin on vulguem. Per cert, així en este poblet no n'hi ha una altra escola, però bueno. O passen a línia en castellà, perquè n'hi ha 4 que volen castellà i 10 valencià. Un altre, el José Alba de Vilavella, 16 alumnes en valencià, 2 en castellà. Solució, línia en castellà. És democràtic? Clar que sí. Bé, les dades de la conselleria que parla de que n'hi ha un 90% de línies en valencià, en València, en fi, els càlculs no eixen, eh? La realitat són que fins ara aproximadament el 61% de l'oferta que s'ofereix, que tu vulguis matricular el teu fill en valencià i pugues, de Castelló, és en valencià, el 61% en Castelló. El 30% en València i el 16,8 en Alacant. És a dir, si jo s'ho comparo en Alacant, que vull portar el meu fill a una escola en valencià, ho tinc prou negre, eh? Però prou negre, perquè només tinc un 16,8 d'oferta en valencià. En tots els nivells, ojo, això no sol és en primària, eh? I això és així, eh? Aquestes són dades reals, basades en el que publica la conselleria, però contades d'una altra manera. Val? Què li passa a la conselleria? Pues que no contempla l'oferta d'ensenyament en castellà dels centres educatius privats i concertats. És a dir, pel castellà descompta a tots els centres, entonces, claro, a l'haver menys li puja el percentatge, però això no és real. La realitat és que si eres valencià, vols que el teu fill s'ensenyi en valencià? Perquè he de dir-ho, és l'única línia que garanteix que el meu fill, quan acabi, sàpiga valencià, castellà i anglès. És tres. És l'única. Les altres poden garantir el castellà i l'anglès, però no el valencià. I és un manament que, de moment, encara el tenim en el nostre estatut, el que se tinguin que saber les tres i les dues llengües per igual. Val? Bueno, ara en ficaran les tres també, castellà, l'anglès l'afigiran, estan molt convoyats en això. Bé, podria continuar en dades d'aquest estil que n'hi ha per a avorrir. El cas més paradigmàtic que va ser ahir en televisió, pues, que es va arreglar al final, pues era el d'un col·legi ahir en València, que era el pare català de València, en el qual pues, hi havia 70 famílies que havien demanat en valencià i 4 línies en castellà. I es passaven a tots en línia en castellà. I estos digueren que no ens moveran i al final pues, no els han mogut. Però, ojo, han obert una línia pels 4 en castellà per 4 alumnes. Si això li passa a un valencià, xe, per l'amor de Déu. També, escolta, en un pessic vas a parar a la línia en castellà en seguida, vulgues o no, i si no, a una altra escola. Què és el que fan, eh? Pues ho dic clarament. Jo estic en un col·legi de Canals, en el Mollà. Per 10 obriren una línia. L'han tinguda, en castellà, eh? L'han tinguda des d'infantil fins a 6è, que no sé si en queden ja 8, i la tenen. Ojo,
si ellos son de Valencia, bien, pasad inmediatamente a una otra escuela o a una otra línea. O sea, no ya verá, hay ninguna pega. ¿Vale? Eso no es democrático. Y no dona una escuela de calidad. Porque después ve una otra pregunta. ¿Por qué no es fan les proves diagnósticas indistintamente en valencià y en castellà a tots els centres de la Comunitat Valenciana? Se suposa que tots deuen de saber per igual el valencià i el castellà, no? Pues no es fan. ¿Per qué? Yo vos ho diré. Una vegada se es va ocurrir veure com estava el tema. Sabeu qui el va guanyar? És l'ensenyament en valencià, que no solament treien millor notes o puntuacions en valencià, sinó que, a més, per major inri, es treien també en castellà. És de línia en valencià. Per què també? Pues, pues he dit, gent inquieta, gent que es maneja, es forma, se'ho creu, creu en l'educació. Si fa falta se queda ahí, li paguen, no li paguen, no li deixen de pagar. I això crea sempre bon feeling, que tenen el recolzament de pares darrere. És a dir, escoles que se ho creuen. Per això m'ha paregut molt interessant el vostre moviment. El vostre moviment pretén, d'alguna manera, algo semblant. És a dir, partint de les necessitats de la gent, arribem a fer les lleis que les facin possibles. En el nostre cas era una escola, en les vostres, la llei. I, d'alguna manera, lamentava que no haveren entrat en el joc polític. I per tant m'alegre de veure que ara, per fi, pues, s'heu animat, perquè també, si no és des de dins, no desmuntarem este tinglau. Jo no vaig entrar en qui està i qui falta. Per a mi, falta paret. Eh? Ahí darrere. Si anarem a col·locar. Si anarem a col·locar tots els que són, pues ho dic en sèrio, eh? Ni en un frontó. Ni en un frontó, per lo menos así. Per tant, la necessitat de revitalitzar la societat és tan gran com va ser en el seu moment la necessitat de fer una escola valenciana que defensara els drets de qui ens creguem que tenim dret a sentir i a estudiar i a viure en la nostra llengua, sense menysprear a ningú. Jo no vull que es perdi res. Som de sumar. Els primers que plantegen escola plurilingüe va ser Escola Valenciana ja fa temps. Eh? En tots els moviments pedagògics de major, diguem-ne, incidència i major actualitat hem estat sempre. Val? Fa anys parlaven dels verds i de l'esperança. Fa anys que fèrem ja reunions i que ens ajuntàrem i que fèrem propostes per una escola sostenible i hem estat sempre en la idea de que des de la unió de tots, la col·laboració s'arribarà a tot. Així és que si sou de les persones que encara teniu dubtes o por, jo crec que una de les coses que més detecte ara, almenys en l'escola, per què no es mou més la gent, em pregunten. Pues bàsicament he detectat molta por. Tenen por a perdre el que tenen, a no aconseguir el que volen. No tingueu por de res, home, què van a fer-nos? No tingueu por de res. Participeu en allò que us sembla interessant. Junteu-vos, expresseu les vostres opinions, i així farem una societat més justa, una escola molt millor. En l'escola sempre, Pau i els demés, tindreu el recolzament que necessiteu, perquè els mestres sempre hem estat i sempre estarem amb tots vosaltres. Gràcies.
Bona vesprada. Vaig a llegir un text de la plataforma d'afectats per la hipoteca. Jo no sóc membre d'aquesta organització, però la meva lluita d'alguna manera va començar amb ells i em commou tremendament la causa per la que lluiten, així que vaig a intentar llegir aquest text el millor que puga. Tal quan ens l'han enviat, perquè no han volgut involucrar-se directament en cap partit polític. I diu així. La PA de València agradece a Podemos la invitación a participar en la presentación exhaustiva de su candidatura para las elecciones europeas del 2014. Como sabéis, en la plataforma de afectados por la hipoteca de València, llevamos 4 años luchando por el derecho a una vivienda y una vida digna y contra el capitalismo financiero que antepone sus intereses a la dignidad de las personas. Ahora bien, el capital solo puede poner en práctica su abuso y expoliación si cuenta con poderosísimos aliados, desde sus medios de comunicación hasta el conjunto de aparatos del Estado, entre ellos el sistema jurídico, el sistema represor de las fuerzas de la seguridad del Estado y el sistema político, cuya composición nos jugamos ahora en Europa. En el Parlamento y el Senado español, el partido en el poder ha mostrado que está al servicio de los intereses de la banca, de las grandes empresas inmobiliarias y del capital especulativo. Recordad, como no les importaba que tirara miles de personas de sus casas, no nos escucharon, no vinieron a nuestras asambleas. Tuvimos, por tanto, que poner en marcha la desobediencia civil parando desahucios. Tuvimos que buscar alianzas y pedir ayuda a todas las organizaciones democráticas para frenar este ataque del terror organizado. Tuvimos que poner en marcha la iniciativa legislativa popular con más de 1.400.000 firmas y tuvimos que escrachear a diputados y senadores que no estaban por la labor para gritarles que las víctimas de su política tienen nombre y apellidos. La mayor parte de grupos políticos reaccionaron, pero el Partido Popular no aceptó ni una de las 276 enmiendas que le presentaron en el Senado a su propuesta de ley. Ni la muerte de las víctimas ha hecho cambiarles de bando. Las ha maquillado con unas normas restrictivas que no modifican el despiadado ataque de la banca. Ahora, ante unas elecciones europeas, esta plataforma de afectados por las hipotecas seguimos diciendo que hay que cambiar esta situación, hay que cambiar las leyes, también las europeas. Hay que cambiar a los representantes del pueblo por opciones y personas que estén realmente a su lado. Hay que decir basta. Porque si no lo hacemos, continuarán las leyes e intereses injustos. Las leyes e intereses que nos dicen que no tenemos derecho a un techo. Las que despojan a las personas de sus hogares, persiguiéndolas con una deuda de por vida. Las leyes e intereses del capitalismo financiero especulativo que finalmente nos asesinan. En La Paz sabemos bien que nuestro movimiento solo ha sido posible gracias a la solidaridad y a la unión de miles de personas que se han opuesto a esta barbarie y han defendido los derechos humanos de todas las personas sin mirar sus diferencias ideológicas, políticas, religiosas o culturales. Pues bien, ahora, antes de estas elecciones, esta PA debe reconocer también a quienes habéis estado a nuestro lado, a quienes habéis gritado con nosotros, sí se puede, a quienes habéis sufrido con nosotros este desgarro de casas sin gente y gente sin casas, a quienes habéis frenado desahucios y recogido miles de firmas en la ILP. Por eso, hoy es un día en el que os merecéis nuestro reconocimiento. Sirvan estas palabras para transmitiros nuestra cercanía y nuestro calor, nuestro deseo de que continuéis en la lucha, porque aún estamos sin paredes y al descubierto. Necesitamos que todas las opciones políticas de buena voluntad se hagan fuertes y se consoliden, que recojáis la voluntad del pueblo para cambiar los pilares de esta sociedad que rescata bancos y echa a la gente de sus casas, que permite bacanales mientras hay niñas y niños sin comer, que lo tira todo mientras no tenemos luz ni gas para vivir, que gasta en suntuosidad mientras deja a las personas dependientes sin auxilio, que juega con nuestra salud y educación para arrancárnosla y ponerla al servicio de lo privado. Por eso, esta PA sí quiere que cambie la política. Sí necesita que triunfen las tesis de las personas que defienden los derechos humanos. Por eso la PA de Valencia va a dar todo su apoyo a las organizaciones que, presentándose o no en las elecciones, luchen por el derecho a la vivienda como un derecho humano y constitucional que está por encima del derecho a la propiedad y al interés particular. Y todo ello lo hacemos desde la más estricta independencia de todo partido, sindicato u organización.
Esa es la razón por la que os enviamos este comunicado y declinamos nuestra presencia formal. Reafirmamos nuestra total autonomía y defendemos la pluralidad de nuestro movimiento, no solo porque en la PA tenemos cabida todas las personas sin distinción ni color, sino también porque hemos recibido el apoyo plural de decenas de partidos, sindicatos y organizaciones diferentes, pero dispuestos a cambiar la sociedad. Por tanto, la PA de Valencia, más allá de pedir el voto para un partido, va a pedirnos mucho más: la unión de todos ellos para cambiar realmente las cosas. Os pedimos que busquéis desesperadamente la unidad de fuerzas que puedan cambiar las leyes de la vivienda, que rescaten personas, que se opongan a todos los desahucios, que eliminen las deudas de por vida y que, en fin, creen un nuevo horizonte de esperanza y de convivencia. La vida y la vivienda digna exigen la unión responsable de todas aquellas voluntades que pueden garantizarla. Y hemos de conseguirlo sin miedo, a pesar de los intentos de este gobierno de criminalizar toda lucha. Entre todas formaremos el puzzle que no podrán desmontar. Por eso os animamos en vuestro trabajo, porque todas juntas seremos imparables. Todas somos necesarias, así que adelante y sí se puede. Gracias. Moltes gràcies per l'actuació, d'acord. Ara parlarà José María Copete, candidat de Podem pel Cercle d'Alacant. Bueno, lo primer que he fixat en entrar a esta sala... Gracias. Es que son las fotos que están cap per avall en la puerta, en la pared. Yo estaba acostumbrado a pensar en Xàtiva y veure la imagen de Felip V cap avall, ¿no? Pero ahora tenemos así mucha más gente, ¿no? Y eso es muy significativo. Eso puede ser vol dir que el pueblo ha après a identificar els seus enemics. Els seus enemics no estan únicament en la història, sinó que estan en el present i són molts. Tots estan per damunt de nosaltres, són els de dalt, nosaltres som els de baix i ara els tenim en la paret on tenen que estar, cap per avall i ben identificats. Vull agrair als organitzadors d'aquest acte tan meravellós haver-me convidat a vindre, jo no havia estat mai a Xàtiva, i agrair-vos a vosaltres també que hàgiu vingut. No? Com és la primera volta que parle en nom de Podem, almenys en nom de Podem Alacant, jo no he parlat moltes vegades en públic, vull presentar-me, no? Jo, quan va esclatar el 15M, jo vaig començar a assistir a la plaça de la Muntanyeta, que és la plaça en la ciutat d'Alacant on el 15M es reunia, i vaig començar a assistir a les assemblees, i quan el 15M va perdre la seva massivitat, va anar filtrant-se, moltíssima gent se'n va anar, jo em vaig quedar, com molta altra gent. No? El 15M encara existeix a Alacant i encara funciona. Encara hi ha una assemblea que es reuneix ininterrompudament cada setmana a la plaça de la Muntanyeta. No? Per a mi, el 15M ha sigut una escola. He après com funcionar democràticament, com funcionar assembleàriament. He vist molta gent com jo que igual no entenien molt de política o que pensàvem que estàvem vivint en una democràcia. I pensar que estàvem vivint en una democràcia potser era no saber molt de política en els temps que hem passat. No? I ahir hem après a identificar els nostres enemics. Hem après a veure que estàvem vivint més de 30 anys de mentira. Una democràcia que no podem aplicar-li el seu nom.
aquest nom. Aquest nom només que defineix un període històric, que són els dels últims quasi 40 anys on hem viscut. No? En el 15M d'Alacant, durant el primer any, teníem una comissió que era la comissió de stop desnonaments. No? I en aquesta comissió, durant el primer any, hem tingut molts pocs casos, només que simultàniament un o dos i llargues temporades que no venia ningú. No? Però va vindre un cas que nosaltres vam començar a intentar resoldre-lo d'una manera distinta. Vam començar a utilitzar els mitjans de comunicació d'una manera més efectiva, les protestes, etc. No? Vam començar a eixir per la ràdio, vam posar a disposició dels afectats un telèfon i vam començar una acampada en la porta de la sucursal de Bankia, on aquesta família tenia la hipoteca. Aquesta acampada, Bankia, que malgrat ser una de les caixes que més ha estat rescatada, amb més diners ha estat rescatada, va ser increïblement cruel amb nosaltres. Ens va tindre 75 dies a la porta. 75 dies en hivern. No? Però el resultat, moltes gràcies, el resultat és que van començar l'acampada en dos casos i vam acabar l'acampada en 120 casos. Stop desnonament, ara en Alacant, és 500 casos en la ciutat només. No? Els hem aturat pràcticament tots, menys un, no? Que la policia va desnonar utilitzar la violència. Per a mi, l'experiència del 15M i d'Stop Desnonaments ha estat molt enriquidora. He vist com moltíssima gent que no tenia molta idea de política ni d'economia, no enteníem que era la prima de riesgo. No? Jo, la prima de riesgo, pensava que era la cosina d'algú. No? Jo vaig anar al col·legi d'un barri d'Alacant que es diu Campamor i el col·legi es deia José Antonio Primo de Rivera. I també em pensava en aquells temps que Primo era el cosí d'algú. No? José Antonio era el cosí de Rivera. I tal, no? Era una situació similar. No? No ens han educat per a comprendre l'economia ni tampoc per a comprendre molt bé la política. Com funciona realment la política. No? I el 15M i Stop Desnonaments ha sigut un lloc on sí que hem pogut aprendre això. No? I hem après com tot el sistema polític i el sistema legislatiu està confeccionat per a defensar els interessos dels poderosos, dels bancs, de les grans empreses, dels polítics corruptes, etc. No? Ha sigut una gran escola. No? I hem vist també com moltíssimes famílies venien a la plaça buscant ajuda després d'haver parlat amb moltíssima gent a la ciutat. A mi m'ha sorprès la quantitat de famílies que havien parlat en l'alcaldessa, per exemple, en la Diputació, en la Creu Roja, en els serveis socials, etc. I ningú resolia el seu problema. No hi havia més portes. Anaven al banc i ningú els feia cas. No? I venien a la plaça a buscar ajuda en nosaltres. L'últim recurs, l'últim recurs, la mobilització popular, la mobilització ciutadana ha estat l'últim recurs i el més efectiu per a milers de famílies que estaven desesperades i cada volta més desesperançades, també. En Alacant, perquè les famílies venien cada volta en una situació més deteriorada, vam arribar a la conclusió, fa ja més d'un any, que en la ciutat d'Alacant hi havia fam. I van començar a dir-ho públicament una volta que vam ocupar l'Ajuntament i els mitjans de comunicació ho van reflectir, que hi havia fam. És el moment de veure a la realitat que tenim. Per a moltíssima gent, terrible. Una altra característica de jo he vist en la gent que venia a la plaça d'Stop Desnonaments és que venien desubicats ideològicament. Moltes de les famílies que acudien a Stop Desnonaments i que després han format part d'Stop Desnonaments i que s'han convertit en activistes d'Stop Desnonaments venien en la sensació de culpa, de vergonya,
de fracàs, etcètera. No? I en l'activisme, que després de tot, l'activisme de carrer, l'activisme de lluita popular resulta terapèutic, perquè hem vist com aquestes persones i aquestes famílies se'n desfeien d'aquests sentiments tan perniciosos que estan fortament instaurats en la situació d'atur i de desnonament. No? Moltes d'aquestes famílies, i ho deien, eren votants del PP, no? Perquè hem viscut en una situació, i al País Valencià completament, no? En què la ideologia de la dreta era pràcticament hegemònica. Per això han guanyat les eleccions. Per això van guanyar les últimes eleccions, quan ja sabíem que Camps era corrupte, ja estava imputat. No? Però la gent li votava, no? Perquè el PP tenia la capacitat de mostrar-se com a un partit de bona gestió, etc. No sé què veien en ell, no? Però algo veien. No? I les famílies que venien a Stop Desnonaments ens ho deien. No? Ha hagut una desubicació ideològica i gent de les classes populars es pensaven que eren altra cosa, que tenien un altre estatus, una altra situació en la estructura social que igual no era la veritable. No? I acabaven votant els seus adversaris polítics, aquells que acabarien posant en pràctica polítiques en contra dels seus interessos. Per què participe jo en Podem? En el segon any de participar en el 15M, vaig arribar a la conclusió de que el que estàvem fent en 15M i Stop Desnonaments era el correcte, la lluita popular, la lluita de carrer, no? Però que faltava algo. Faltava obrir un front electoral. El front electoral no és el més important, ni és l'únic, ni tan sols hem de concentrar-nos en ell només. El més important és la lluita. L'organització d'unitat popular. El front electoral és una part només. No? Però sí que vaig arribar a la conclusió de que era necessari entrar en les institucions, on les classes dirigents, tots aquests que tenim ací, cap avall, estan molt contents i poden fer el que vulguin. I de fet ho han fet i ho continuen fent fins a que els parem en les institucions i en el carrer. Crec que Podem és la regeneració de la política i és la regeneració de l'esquerra també. I pot ser la canalització del descontent. I per a mi la característica més important de Podem és que és un crit de ruptura en el règim del 78 i en les formes de dominació en què hem estat vivint durant més de les últimes tres dècades. Aquesta és la característica més important, la ruptura. Necessitem una ruptura, la que no vam tindre com la transició. Per això també pense que Podem és una opció vàlida si som capaços de construir-la de manera democràtica, on tot el poder estiga en els cercles, on tot es decidisca des de baix cap a dalt, no des de dalt cap a baix. I des de la perifèria al centre, no des del centre a la perifèria. Si no, Podem no serà una opció vàlida. Contra què estem lluitant? Contra què portem lluitant 3 anys? I molta més gent tota la vida, molt més de temps. Estem lluitant precisament contra aquesta gent i el que representen. No? Tenim a Botín dalt, no tenim el rei dalt. Ni a Rajoy està dalt. Està Botín, és el gran capital. Les grans empreses, els bancs, els poderosos. Contra aquesta gent és contra qui estem lluitant. El règim. Aplicar la paraula règim a lo que pensàvem que era una democràcia és molt útil perquè identifica els sectors poderosos
com a sectors que fan el que volen, sense contestació. I realment és el que han fet en aquests anys de democràcia, en un bipartidisme que representava una funció teatral en un Parlament, en els mitjans de comunicació, però que estaven d'acord en tot lo important, com per exemple la modificació de l'article 135 de la Constitució per a privilegiar el pagament del deute per damunt dels serveis socials i dels nostres vides. Però tot el que el règim està fent ara, que molt bé ha expressat el nostre company Àlex de València, està també tenint un preu per a ells. Estan entrant en una crisi de legitimitat i una crisi de representativitat. El crit que hem cridat en els carrers de les nostres ciutats durant 3 anys no ens representen, està molt estès per la societat. Hi ha moltíssima gent, no tota, no tanta com voldríem possiblement, però molta, moltíssima. La gent ja no creu el que diuen les classes dirigents, el que diuen els poderosos, el que diuen els de dalt, estos. Ja pràcticament ningú no els creu. No? I això significa que este és el nostre moment. És el moment de que parlem, de que fem propostes clares i valentes. Propostes de ruptura. És el moment també d'assumir la veu del poble i sobretot de que el poble assumisca la seva veu. Que durant tot aquest temps, malgrat que ens ho havien dit tot sabeu qui, igual no li hem fet molt de cas i durant tots aquests anys de mentira no hem assumit la nostra veu. I per això ara ens passa el que ens està passant. Tots sabeu que estic referint-me a Vicent Andrés Estellés, no? El poeta valencià més important del segle XX. No? I ara entrem en la qüestió del País Valencià. No? Estem així en Xàtiva el 25 d'abril. És algo molt important, no? Molt commemoratiu també. De la mateixa manera que no hem assumit la nostra veu, el poble no ha assumit, tampoc no hem parlat suficientment de què volem per a la nostra terra, per a la nostra societat, de què volem ser, quin tipus de societat volem, quin tipus de país volem. No? I això també ens ha dut a la situació que tenim ara. No? Quina és la situació que tenim ara en aquesta terra? Tenim una situació on portem 20 anys de dictadura, han fet el que han volgut, en un poder absolut. 20 anys de censura en els mitjans de comunicació, de malbaratament. Són innumerables els casos. La Ciutat de les Arts i les Ciències, en València, l'aeroport de Castelló, el circuit de Fórmula 1, Terra Mítica, la Ciutat de la Llum en Alacant, etcètera, etcètera, etcètera. S'han gastat tot el que han volgut, han endeutat la Generalitat, tindrem que pagar-ho, la Generalitat està en bancarrota i nosaltres estem encara per alçar la nostra veu. I algo molt curiós també, no? I és que la burgesia valenciana, les elites financeres valencianes, han enfonsat el sistema financer valencià. La CAM, en Alacant, el Banc de València, Bancaixa, la Caixa Rural. El Banc de València l'ha comprat a la Caixa, l'ha comprat la Caixa per 1 euro. I la CAM l'ha comprat el CAM Sabadell per 1 euro també. Però el forat que tenien, el deute que tenien, ese el paguem nosaltres, tots nosaltres. No? Quin sentit té permetre tot això? Per què no nacionalitzem la banca? Si de tota manera la majoria dels bancs han dut a terme una activitat bancària irresponsable que ens ha dut a la crisi que tenim ara. No és una crisi, és una estafa.
I ells estan enriquint-se. En esta crisi no està passant com en el crac del 29. Ahir ells se llançaven per la finestra, però ara no. Ara és la gent de baix la que se suïcida. És el moment de que nosaltres parem aquest infern. Un altre comportament de les elites valencianes és respecte a la cultura. El tancament de Canal 9 no és únicament una qüestió econòmica, que si Canal 9 no era viable, no? És possible que no fora viable en termes comercials. I també és cert que no era viable perquè l'havien exhaurida dels seus fons. Han expoliat tots els fons durant anys de Canal 9 per a enriquir-se i després l'han tancada. Però l'altre objectiu de tancar Canal 9 és de destruir la cultura valenciana. Les elites valencianes són el major enemic, ells odien la cultura valenciana. I ho han demostrat, i ho continuen demostrant quan tanquen línies en valencià. No és únicament un atemptat contra l'educació pública que pateixen arreu l'Estat, és un atemptat també contra l'educació en valencià. Això ho hem de tindre molt en compte. No? Els atacs contra l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, les retallades als mitjans de comunicació en valencià. Darrere de tot això, el que hi ha realment és un objectiu de recentralització i, si pogueren, d'abolició de l'autonomia i de l'autogovern. Aquesta és la naturalesa de la nostra gent. No? És el moment també per a debatre, per a posar sobre la taula un debat que igual no durant aquests anys ens hem oblidat, no? I és el debat del País Valencià. Quin tipus de societat tenim? No? El nom oficial és el nom de Comunitat Valenciana. No? Des del meu punt de vista, la Comunitat Valenciana i tot el que representa i la forma en què hem viscut durant aquests anys és realment el projecte del règim. No? Com el nom de Comunitat Valenciana se'l va inventar Abril Martorell, un polític, amic d'aquesta gent. No? És molt important iniciar aquest debat i dins dels cercles de Podem del País Valencià s'ha llançat una proposta, que és la declaració de Xàtiva, que els cercles estan debatint. I molts cercles han dit que necessiten més temps per a debatir la declaració de Xàtiva, perquè parla de retornar la política al País Valencià. Això és molt important, perquè la política valenciana és sucursalista i la situació seria molt distinta si tinguera un eix dins del propi país. I això està ocorrent i nosaltres participarem també ahí. No? Este debat, jo vull agrair als que han tingut la iniciativa d'escriure la declaració de Xàtiva i de proposar-la als cercles, perquè crec que és molt adequada. Este debat, que per exemple el 15M no l'ha tingut mai, és ara el moment de tenir-lo. I preparar-nos per al futur dominant aquests temes. Tenim al País Valencià 5 milions de pobres. Mig milió de pobres de 5 milions de persones. No? Les xifres són brutals, no? Baixen tots els índexos de desenvolupament i de benestar i mostren que clarament estem en una situació, en un procés de subdesenvolupament, no? En tots els serveis socials i en el nivell de vida. És un paisatge de precarietat, de pobresa i de decadència, que afecta als sectors més febles de la societat, les classes populars, les dones, les minories ètniques com els gitanos, que també els tenim oblidats, el 15M també els va tindre oblidats, els immigrants, molts d'ells ja han adquirit la nacionalitat, són d'ací, això no ho hem d'oblidar, els dependents, la dependència mai ha rebut el que li corresponia, i
Junt a aquesta situació de desesperació per a moltíssima gent, perquè hem patit una censura que ha durat 20 anys, ens hem convertit en un poble que té veus. Així hem sentit a Pep Jimeno Botifarra. Tenim veus, però són veus silenciades. És el fruit de la censura. Les veus crítiques, durant aquests 20 anys, no les han sentides mai. Ni als mitjans de comunicació, ni per cap lloc. És un dèficit importantíssim que tenir. Sentir-les, no? Parlar. Que nosaltres parlem. Que el poble, tots vosaltres, parlen. Fer-se sentir. Expressar les nostres queixes i les nostres propostes. El més important. No? Som un poble amb veus silenciades. És molt important això. I hem de canviar-ho. Així i arreu de l'estat espanyol. I en Europa. És un moment molt important. Ja ho han dit també els que han parlat abans de mi. És un moment de plantejar entre tots un canvi de paradigma en lo polític, en lo econòmic, en lo social i en lo cultural. I també en la visió de quina societat volem així en esta terra. Anomenem-la com l'anomenem. És el moment, potser, de democràcia participativa, que no tenim. No tenim institucions participatives, necessitem noves institucions. De democratització de l'economia. Que no sigui el mercat qui decidisca sobre nosaltres, sinó nosaltres, els de baix, el poble, la gent que viu en les nostres ciutats i en les nostres comarques. És el moment de l'auditoria ciutadana del deute, com diu la plataforma per l'auditoria ciutadana del deute. És el moment de la nacionalització de la banca. És el moment de retornar tota la gestió pública dels hospitals, per exemple el cas d'Alzira, un hospital que el van mostrar com a model de privatització i que s'ha mostrat inviable. I que després la Generalitat ha tingut que rescatar en els nostres diners. Nosaltres l'hem rescatada. Però els beneficis se privatitzen. No? És el moment de rescatar els drets laborals. De conformar d'una política pública d'habitatge també, com diu la PA, la plataforma d'afectats per la hipoteca. De conformar un procés constituent al País Valencià i de construir sobirania popular, un terme que tenim oblidat. I és el moment d'acabar en tot l'infern de precarietat i de retallades i d'enriquiment de les classes altes. I és el moment de plantejar-se la nostra societat. La Comunitat Valenciana és el projecte del règim. Necessitem construir el nostre projecte. Un país valencià que siga inclusiu, que siga democràtic i que siga multicultural, també. Moltes gràcies. Bueno, os dejo con Pablo Iglesias, candidato a las europeas por Podemos. Bona tarda a tots. Totes, moltes gràcies. Me encantaría hacer esta intervención en valenciano. No me va a ser posible porque no conozco vuestra lengua y os pido disculpas por ello. Muchísimas gracias a los organizadores por darme la oportunidad de intervenir aquí. Voy a pedir al compañero si me podéis subir esto un poquito más. Muchas gracias. En fin, me ha parecido una idea, no sé a quién se le ha ocurrido, pero querría felicitarle porque esto es estupendo. Hay una cosa que digo en las intervenciones últimamente, explico lo que vamos a decir en Europa. Y a veces una imagen vale más que mil palabras y hoy a nuestros enemigos les voy a regalar esa imagen
en homenaje a todos vosotros y vosotras. Esto es lo que vamos a decir en Europa. Significa una cosa muy sencilla esa imagen. Significa decir lo que ni Cañete ni Valenciano se van a atrever a decir. Que queremos dignidad, que no queremos ser una colonia de Alemania, que no queremos ser una colonia de la troika europea, que queremos soberanía, que no queremos ser un pueblo que tenga que servir cañitas y tapitas a los ricos extranjeros del norte, que no queremos ser mano de obra barata, que no queremos más Eurovegas, que no queremos más tierras míticas, que no queremos una estructura productiva puesta al servicio de los especuladores, que no queremos un sistema de gobierno que se llama corrupción, que queremos derechos humanos, que queremos decencia, que queremos dignidad. Algo tan sencillo como eso. Venía en el tren, que he llegado tarde porque salía de trabajar a las 3 y el tren lo tenía a las 3:40 y no me ha dado tiempo a llegar y me tendré que ir pronto porque tengo que coger el de las 21:10, porque mañana tengo que ir a Toledo, pero me ha dado tiempo a leer el periódico y he estado leyendo la superpropuesta para Europa de Elena Valenciano, que os la voy a leer textualmente para que nadie diga que yo pongo en su boca cosas que no diga el diario El País. Una propuesta fascinante. Dice que hay que crear una troika social. La troika social estaría formada por la Comisión Europea, por los sindicatos y la patronal y por el Parlamento Europeo. Y la función de la troika sería la siguiente. Estaría formada por miembros del Parlamento Europeo, la Comisión Europea y los agentes sociales, patronales y sindicatos, y estaría encargada de alertar sobre las consecuencias sociales de las políticas de austeridad. Vaya, vaya qué pedazo de propuesta se ha hecho Elena Valenciano. Necesitamos una troika social que no va a tener capacidad de decidir absolutamente de nada, pero que nos va a alertar sobre que, claro, practicar recortes tiene consecuencias sociales muy graves. Y es la propuesta del día. Con un par de ovarios se ha hecho esta propuesta Valenciano, que es el equivalente a coger un excremento de perro del suelo y ponerle un lazo y decir, esta es mi propuesta para las elecciones europeas. Y yo creo que ya está bien de que nos tomen el pelo y que nos vendan esa estafa de que el PP es de derechas y el Partido Socialista es de izquierdas y que lo que nos toca a los demás es, si queremos decir algo, entonces tenemos que estar a la izquierda del no sé qué. Y yo creo que nos lo están poniendo muchísimo más fácil. Yo soy de izquierdas y eso se me nota a mí a la legua, pero lo que estamos diciendo, que queremos dignidad, que queremos decencia, que estamos hartos de una gentuza que nos está llevando al desastre, es algo que más allá de etiquetas ideológicas comparten buena parte de los ciudadanos de este país y es una cosa sencillísima, que hay que cumplir los derechos humanos, que no queremos ser una colonia, que queremos ser dignos y que estamos gobernados por una casta de mangantes. Es que mientras gobiernen ellos es imposible que cambie nada. Una vez le decía yo a Rubalcaba en un programa de televisión, Alfredo, yo ya no te voy a pedir que seas socialista, porque, en fin, eso ya sería demasiado, pero te voy a pedir que seas patriota, que eso no tiene nada que ver con llevar pulseritas rojigualdas o decir España, España, España desde el palco de un campo de fútbol o amenazar a quien habla una lengua distinta o a quien se siente de una manera distinta. Eso significaría, Alfredo, algo tan fácil como aplicar el artículo 128 de la Constitución previsto para la intervención de empresas cuando lleven a cabo prácticas oligopólicas y eso permitiría intervenir las eléctricas y las empresas energéticas y que ningún ciudadano se tuviera que quedar sin luz o sin calefacción en invierno, algo tan sencillo como eso. Pero claro, Alfredo, es que eso es muy difícil si resulta que tus expresidentes y tus exministros acaban en consejos de administración de Gas Natural o de Endesa. Entonces es muy difícil y me dice, claro, es que algo, de algo tienen que vivir, es que tendrán que buscarse un trabajo. Dice, claro,
Buscarse un trabajo es acabar en un consejo de administración, como Felipe González ganando 160.000 euros al año, o como José María Aznar, que resulta que nos dice a través del diario El País la semana pasada que trabaja mucho para ganar 10 veces más de lo que ganaba cuando era presidente del gobierno. Y claro, uno dice, ¿por qué Aznar gana tanto? ¿Por qué es un lumbreras? ¿Por qué es un tío listísimo, un hacha para los negocios y las finanzas, un gran emprendedor? Pues no, porque fue presidente de un gobierno porque le votaron los ciudadanos y no utilizó eso para mejorar la vida de la gente, sino para hacer ese tipo de amistades y conceder ese tipo de favores que hace que a uno le recompensen poniéndole en un consejo de administración a ganar 20 veces más de los 8.000 euros que gana el presidente del gobierno con mucho trabajo. Debe ser que la gente que cobra 645 euros al mes en 14 pagas el salario mínimo no se esfuerza mucho o que no trabaja mucho. El problema de lo que ocurre en este país no es que el PP sea de derechas y el PSOE sea de izquierdas, es que son unos sinvergüenzas sus dirigentes que terminan en consejos de administración. Y eso lo entiende todo el mundo. Se identifique con los símbolos que me emocionan a mí o no se identifiquen con ellos. Y eso se puede convertir en una mayoría política y en una mayoría electoral. Y eso es lo que les da miedo. Por eso Valenciano decía en Mañanas 4, cuando le ponen un vídeo que le habíamos hecho, no sé si lo visteis, en el que decíamos, vaya cara dura que tenéis, que lleváis 25 años viviendo de esto y tal, tú que dejaste de estudiar porque te aburrías, dejaste dos carreras porque te aburrías. Y lo dices ahora, que hay estudiantes que tienen que dejar de serlo porque no se pueden pagar la matrícula y tú viviendo de las instituciones públicas te aburrías estudiando una carrera. Y entonces dice Elena Valenciano, no, pero ¿cómo nos van a comparar a nosotros con el PP? Si el PP es la derecha franquista, es como, anda. Resulta que a Elena Valenciano ahora le preocupa mucho esto del franquismo. Por eso en este país hicieron una depuración de los cuerpos policiales y militares que venían del franquismo para democratizarlos. Por eso aquí se hizo como en Portugal, que homenajean a los militares demócratas en un día como hoy, ¿verdad? Eso al Partido Socialista le preocupaba muchísimo que se juzgara a torturadores como a Billy el Niño o como a Muñecas. Les preocupaba, vamos, una locura. Les preocupaba muchísimo que el PP sea el partido heredero del franquismo para cambiar la Constitución con ellos, para cambiar el artículo 135 y entregar lo poquito que quedaba de la soberanía a esa señora de ahí. Les preocupa muchísimo eso de que el PP venga del franquismo para votar el 70% de las resoluciones del Parlamento Europeo juntos. El 70% de las cosas que han votado los socialistas y los populares en Europa lo han hecho juntos. Pero ahora nos cuentas esta película de que ellos son de derechas y vosotros sois de izquierdas. Dejad de engañar a la gente, dejad de engañar a la gente. Es una cosa mucho más sencilla. Está la casta, los que no les afectan los recortes, los que viven como Dios y, por otra parte, existe una mayoría social que está sufriendo la crisis. Aquí y también en otros países y en Europa tenemos que decirles, los griegos, con los italianos, con los portugueses, que queremos dignidad, que no queremos ser colonias. Y es una cosa sencillísima. Y ese mensaje lo entiende todo el mundo. A mí hay mucha gente que se me acerca por la calle y me dice, mira, Iglesia, yo no soy tan de izquierdas como tú, pero me pareces una persona honrada, que habla con argumentos, que siempre lleva las cosas preparadas, que respetas en la manera de discutir y te voy a votar. Y eso es lo que les da miedo, que no pidamos carnés a nadie, que aquí no vengamos diciendo nosotros somos más de izquierdas que no sé quién, o más puros que la leche, o que vamos a hacer el programa que está a la izquierda de la pared y de todo lo que exista, sino que somos honrados, decentes, que entendemos que en este momento, independientemente de lo que pensemos cada uno, la aplicación de la Declaración Universal de los Derechos Humanos es radical, porque eso es lo que están destruyendo, porque la Declaración Universal de los Derechos Humanos dice que todo el mundo tiene que tener derecho a una vivienda, que todo el mundo tiene que tener derecho a trabajar en condiciones dignas, tiene que tener derecho a la asistencia sanitaria, tiene que tener derecho a la educación. Algo tan sencillo como eso, de lo que está convencida la mayoría de la sociedad, es lo que les preocupa, porque entonces esa mayoría social a lo mejor se convierte en mayoría política y electoral y el día 25 les damos un susto. ¿Quiénes somos nosotros? Pues la gente, y la gente no porque lo diga yo, porque eso es lo de menos, sino porque nos hemos atrevido a hacer cosas que a otros les daban muchísimo miedo.
Hemos hecho primarias ciudadanas. Cualquiera se ha podido presentar y cualquier persona con un teléfono móvil podía votar. Y había algunos que nos decían, no, pero es que esto es muy peligroso, porque claro, entonces puede salir cualquiera. Puede salir el pato Donald de candidato. Y dices, bueno, entre el pato Donald y Francisco Camps, yo no sé qué es. Pues resulta que no ha salido el pato Donald. Ha salido una lista que por una parte es un retrato del país, una lista en la que hay gente normal, gente que algunos han hecho política, pero no han vivido de la política, no vienen ni de consejos de administración, ni de consejos de ministros, ni de vivir de ser diputados durante 25 años o durante 30 años. Y al mismo tiempo hay gente preparadísima. Y además gente que quiere hacer política. Porque la política es una cosa demasiado seria como para dejársela a esta gentuza. Y la política implica pensar, implica decir, os vamos a ganar incluso en territorios que no son los nuestros. Porque hay una cosa que al enemigo le encanta, y es decir, bueno, si estos muchas manitas levantadas, mucha plaza y tal, pero luego al final se pelean siempre entre ellos y son incapaces de hacer nada. Y estos no van a tener ni idea de hacer una campaña, ni de hacer discursos que convenzan. Al final, como mucho, van a protestar, pero van a ser incapaces de plantarnos batalla. Y es como que la gente no es idiota. O sea, vosotros os habéis creído que los únicos listos sois vosotros. El otro día me convencieron los compañeros de una cosa que no me hace ni puñetera gracia, en lo personal, que es que mi cara tenga que aparecer en la papeleta electoral, que, como os podéis imaginar, no es un planazo, ¿eh? O sea, cuando estás en un bar y se te acerca una persona y te dice dale caña a Maruenda, es agradable. Cuando lo hacen 250 personas a la semana y te apetece tomarte un café, dices, uff, es tremendo esto de salir en la televisión y de que te conozcan tanto. Y los compañeros me contaron una historieta que está escrita en la Biblia, la historia de David contra Goliat. David contra Goliat es el enfrentamiento de un tipo muy grande, muy fuerte, contra un pastor que se llamaba David, y que dice, claro, me tengo que dar de puñetazos con este tipo enorme. ¿Qué puedo hacer? Goliat estaba tranquilísimo, nos vamos a pegar, ¿eh? Como dos caballeros, a puñetazos. Y David dijo, bueno, pues voy a llevar mi honda en el bolsillo y una piedra. Y no le dijo a Goliat, a priori, oye, voy a ir con mi honda y con mi piedra para que te pongas un casco. No le dijo eso, fue con su honda y con su piedra. Y cuando empezó la pelea, sacó la honda y le pegó una pedrada en el centro de los ojos. Y los compañeros me dijeron, nosotros no tenemos dinero para hacer una campaña grande, no vamos a poder llenar las ciudades de carteles, ni vallas publicitarias, ni tenemos amigos en los medios de comunicación, ni grandes empresarios que nos vayan a entregar maletines llenos de billetes de 500 euros, tampoco tenemos una ley de financiación de partidos que financie la campaña, no tenemos eso, pero tenemos una piedra. Y nuestra piedra es un tío con coletas al que conoce, según nuestros estudios, el 50% del país porque sale en la Sexta Noche y en Mañanas 4. Y podemos hacer dos cosas, dejar la piedra en un ladito e ir a pegarnos a puñetazos contra Goliat, que mide 2 metros y es muy grande, o intentar tirarle la piedra a la cabeza. Y dijeron, y es que además si hacemos esto, resulta que todas esas octavillas que no podemos pagar porque no tenemos dinero, nos las va a pagar el Ministerio del Interior imprimiendo las papeletas. Y no es que... Y les queremos dar un mensaje, que no se lo vamos a poner fácil, que no vamos a hacer lo que ellos esperan que hagamos. Y estoy convencido que la gente lo tiene clarísimo, clarísimo. Hay más de 300 círculos. Y esos círculos tienen que demostrar una cosa ahora. No puede haber ni un colegio electoral, ni una mesa electoral sin apoderados de Podemos. Porque eso da una imagen. Cuando la gente llega a votar y solamente ve a los apoderados del PP y del PSOE, eso transmite una imagen de fuerza, son los grandes. Pues yo veo mucha gente, y todo el mundo tiene amigos, tiene primos, tiene familia, vamos a demostrarles
que incluso jugando con sus reglas les podamos dar una lección. Y vamos a guardarnos en el bolsillo un par de piedras más, por si la primera no acierta en la frente, tener unas cuantas más. Una campaña electoral tiene reglas que son difíciles, igual que ir a la Sexta Noche. ¿Vosotros pensáis que a mí me entusiasma discutir con Inda, con Maruenda o con Rojo? Con esas interrupciones que hay todo el rato, no se razona, incluso cuando yo voy con el iPad y con los datos dicen, tú te llevas las intervenciones preparadas, y claro, de eso se trata, de estudiar antes de intervenir en un programa, no de beberte dos vinos en la sala donde nos tienen esperando y decir lo primero que se te ocurra. No es un formato que a mí me guste, pero lo ven millones de personas, y precisamente porque lo ven millones de personas, se pueden trasladar ciertos mensajes que después se pueden poner a operar políticamente y hacer que el poder no solamente esté en manos de unos pocos, sino que pueda estar en manos de la gente. Y en la campaña electoral toca hacer algo parecido, porque de verdad que esto les preocupa. Es verdad que a los poderosos les preocupa mucho que nos movilicemos, y la prueba de ello es que hacen leyes de seguridad ciudadana. Si no les preocuparan las movilizaciones, no harían leyes de seguridad ciudadana. Pero también les preocupa que podamos gobernar. Todos nos emocionamos cuando vimos a la portavoz de la PA llamando delincuente al representante de las entidades financieras en una comisión parlamentaria. Pero a mí me hubiera encantado verla como diputada, diciéndole, no se lo digo como compareciente externa, que yo estoy aquí porque la gente me ha votado para estar aquí. Y hay una cosa que me gustaría todavía más, que uno de esos abogados de la PA apareciera un día en rueda de prensa y dijera, hola, buenos días, soy el ministro de la Vivienda y esto es un decreto ley de expropiación de las viviendas vacías en manos de los bancos. Y esto es un decreto ley... Y esto es un decreto ley que establece la dación en pago retroactiva y la creación de un parque público de viviendas. Y eso les da mucho miedo. Dicen que la gente es idiota, que como la corrupción es una cosa, pues bueno, consustancial al ser humano, ¿no? Que al fin y al cabo, pues igual que hay taxistas que te hacen una carrera más larga para cobrarte más, un fontanero que te cobra más de lo que tendría que cobrar, un profesor vago, pues en la política pasa igual, que hay unas cuantas manzanas podridas, pero no. La corrupción es una forma de gobierno y la manera de solucionar eso no son leyes de transparencia. Decía Rajoy que ofrecía un pacto de Estado contra la corrupción, que es como Vito Corleone haciendo la declaración de la renta. Es decir, no nos toméis el pelo. Es algo demasiado serio como para dejarlo en manos de esta casta a la que no le afectan los recortes y que lleva un tren de vida completamente distinto al de la gente normal. Hace falta que la gente normal haga política y esa gente normal tiene propuestas. Cuando nos dicen, es muy complicado hacer un programa sobre la cuestión de la salud, fíjate que nosotros lo hacemos participado. Pero bueno, escuchemos lo que dicen los profesionales sanitarios y los usuarios de la Marea Blanca. ¿Es difícil hacer una ley educativa mejor que la del señor Bert? Escuchemos lo que dicen los profesionales de la educación de la Marea Verde. ¿Es difícil hacer una ley de vivienda? Escuchemos lo que dicen los activistas y los profesionales de la PA. No es tan complicado. Se trata de que la gente haga política y que ocupe todos los espacios que son absolutamente cruciales para intervenir. El día 25, algunos creen que ya todo está decidido y van a sacar encuestas para decir que las gana el PP o las gana el PSOE. A nosotros las últimas encuestas nos ponen muy bien, dicen que tenemos una tendencia hacia arriba tremendo, un nivel de conocimiento, pero nos da igual, aunque nos digan que ganamos. Porque la final de la Champions League no la va a decidir una encuesta, hay que jugar un partido. Y nosotros queremos jugarlo y el partido empieza 0-0. Las urnas están abiertas y sabemos que vamos a jugar el partido con una mano atada a la espalda, con el árbitro en contra. Vamos a jugar un partido en un campo que no es el nuestro, pero empieza 0-0 y salimos a ganarlo. Y ellos pueden tener mucho dinero, ellos pueden tener muchos amigos, pero nosotros tenemos el sentido común de la gente, tenemos a los círculos, os tenemos a vosotros y vosotras. No me tienen miedo a mí porque vaya a la Sexta, no tienen miedo a la gente de la lista de Podemos, no tienen miedo a Podemos, tienen miedo a la gente. Por eso Podemos no quiere ser un partido político, quiere ser un instrumento de protagonismo ciudadano, de protagonismo de la gente, porque eso es a lo que tienen miedo. Cuando nosotros discutíamos con algunos compañeros, insistíamos en la cuestión
de las primarias ciudadanas, no es que las primarias ciudadanas resuelvan todos los problemas, pero el problema fundamental de este país es que la política está en manos de mafiosos. Y hay mucha gente que piensa que eso no tiene nada que ver con ellos, pero la política es lo que decide que si tienes a tu abuela o a tu abuelo muy enfermo en casa, puede haber una persona que lo cuide. Es la que decide el que a tu hijo pequeño se le pueda pagar el material escolar, que un chaval o una chavala pueda pagar su tasa de matrícula e ir a una universidad. La política es lo que decide las posibilidades de dignidad de la gente. No podemos dejar la política en manos de mafiosos. Tenemos que darle la vuelta. Pero para eso no va a venir ningún tertuliano que salga en La Sexta. No van a venir ni siquiera 300 círculos de activistas. Tiene que venir la gente. Tiene que venir el pueblo que diga, no, es que vamos a hacer política nosotros. Y si eso ocurre, y si el día 25 empezamos a darle la vuelta a la situación y la gente empieza a ver que empoderándose políticamente, que asumiendo que la democracia no es dejar un papelito en la urna cada 4 años, que son muchas más cosas, a lo mejor le podemos dar la vuelta a esto, porque no nos queda más remedio, porque estamos defendiendo cosas que van mucho más allá del mercado ideológico. Estamos defendiendo la dignidad de nuestros hijos, estamos defendiendo la dignidad de la gente que tiene derecho a tener servicios sociales, que tiene derecho a tener una sanidad decente, un sistema educativo decente, un sistema de transporte que sirva, la dignidad, en última instancia, de muchísima gente que si hace política puede demostrar que las cosas se pueden cambiar. Creo que si vosotros y vosotras creéis, el día 25 les podemos dar un susto y una sorpresa, juntos y juntas podemos. Muchas gracias.